Quina quantitat con s'ha canviat tot. Vaig venir cap a tu en lo meu millor. Penso al dir jo, era un sentiment tot nou. Guap, veig que teniu una lita per aquí. Que teniu un parell de gallines. Un bon grapat, teniu un bon grapat. Has de veure. Vinga, iai. Vinga, a mi. Vinga, te'n veurem ara. Vinga, mam. Ciao. Bé, i ara faré un pont de segó, o no? Perquè han de menjar les gallines, no han de menjar. Vinga, ja aquest pis no me queda puig saliva. Vinga, mam. Un pont de segó. Mira, veureu, un pont de segó. No ho fem mai. Vinga. Vinga, vinga així. Ai, vinga. Cuidao. Cuidao. Vinga, mam. Vinga, mam. Cuidao. Cuidao, veus? Veus? Ben boques. Ja. No me van a menjar. Uep, com anem? Fa estona que no venia, avui venc a fer un petit refrany, que se sap que vos agrada molt. Sabem tots que els mallorquins anem molt forts. Això sempre ha estat així, no? I és important aquesta tradició folclòrica de la fortó que tenim i que passam en els nets, en els fills. És molt guapa aquesta tradició. Avui venc a fer-vos i a contar-vos una petita gloseta que tinc aquí apuntada. Escoltau, vinga, va. Esboixar d'esquena dret fa molt de mal per ronyons. Sobretot si un té collons que li fa de campaneta. Aquesta glosa, aquesta fortó tan nostrada, tan mallorquina. Com mos agraden els mallorquins anar forts, I com mos agraden les gloses. Vinga, i ara vos deixo amb moscari, que crec que han fet segó. Ja, ni me n'anava a menjar les gallines. Tenim una dotzena i van ben bones. Vinga, mam. Vinga, mam. Voleu pont de coral tan guapos com el nostre. Cuidao, vinga. Passau. Tites. Mira aquella. Mira. Aquella, ya vengan. Ya, vámonos. Un pan de segó. En boques. Vinga. Estan ben bones, Voleu poques de tan guapes com aquestes. Vinga, un poc per aquí també. Vinga. Ja, tenim un poc més sortet o què? Vinga, vam. Ja, vinga, vam. Vinga, aguanteu. Bé, això és sort. Tenim un poc de tot, guapo, bona horta. I res, ara és una pena perquè el meu fill no vol agafar això. Jo vaig davant d'unes altres tresques i no volen saber res d'això. A veure, què hi farem? I bé, ara que ja hem vist un pot sort, ara convendria anar a tomar ametles, que ja estem de mallons. Anar a tomar ametles. I llavors, feim-hi pensar, vol fer un frit ben comentat. Veureu. Ai. Faig ben bon el frit. Ai. Vinga ja, anem a les ametles.
Au, idò, ara el que farem és anar a tomar un pot de moldes. Però no estem de mallons ara. No, però ho tomem ara perquè llavors el meu fill sempre tenen troll i ho tomem a temps. Vinga, vinga. Tomem un pot de moldes ara. Deu! Acaben! Atura! Miquel! No. Bé, ja vos he dit que faríem un bon berenar, o no? I així farem. El que passa que no farem frit, perquè frit, mam, un entendre que el butà no era bacà. Amb tot l'estudi això d'en Putin, no sé què, per Rússia, ja no m'entén, però és un desastre. I jo tenc mitja cortarà, tenc 4 fills, 2 curses, no del ves. Per això que farem un pan boli que era tothom, no? Era tothom el pan boli. Ja, vinga, costa de veure com se fa el pan boli. El pan moreno, justament, com bé que sigui blanc, el moreno de forasters. Però la meva dona va per aquest. Ah, vinga. Primer, se tira la sal. Veus? Llavors un pan d'oli. I llavors la tomàtica. No tenim remeia, però bé, així no hem de fregar amb això. Au, ja. Ja tenim el pan bo, Però hi ben bona és tomàtica. Au, vinga. Ningú més Au, profit. com pot ser millor. Vine lluny amb mi. Està ben bo, està boníssim. Bé, espero que ho hagi agradat. La finca, tots els guies que tenim. I el pan bo, Ja ho sabeu. Si torneu per Moscari, podeu tornar a venir. Au, ja, moltes gràcies. Vinga, adeu! Serà dubte, no n'hi ha cap. Aquest amor mai no s'aturarà i el missatge és ben clar. Si aquest pic hem vist que no hi ha fi. No plorar.